Bon dia, avui he portat el clarinet a l'escola Marjal i us explicaré les parts del clarinet i després us interpretaré una obra. Molt bé. Això és la boquilla on se fica la canya i se bufa, perquè si no es fica la canya no va bé com... no sona. Això és el barrilet on se fica dalt la boquilla i baix el cos. Aquestes dues parts són el cos, on se junten així, i aquestes dues parts han d'estar rectes. I això és la boquilla, on se fica baix del cos perquè tingui més sonoritat. Com se diu, Aimar, això? Ai, la campana. Vale. Ja. I ara què faig, monto? Sí. Així, quantes peces hi ha, Aimar? Quantes? En total, 5 peces. Alguna pregunta teniu per aquí? Sí. Vale, a veure, torn de preguntes. Aimar, va. Vinga. Si tinguessis de triar un altre instrument, quin triaries? La flauta travessera. I què? Abans, quants anys tenies quan vas començar a tocar el clarinet? Aimar, posa't amunt de la línia verda, si no, no et puc agafar. Vale. 8. En tenia 8. 8 anys. Núria. Quan te vas interessar per tocar el clarinet? Quan vaig començar a mirar els concerts que fem per allà a la banda, quan fem les processons i tot això. Júlia. Què et va agradar més del clarinet? La sonoritat, el so que té, perquè és agut. Catalina? Quantes espècies de clarinets hi ha? 2. Este i el greu. El greu és aquí al terra. Molt bé. Aplaudiment. Saluda, Aimar, saluda. Molt bé, fantàstic.